Aquest vespre, els veïns del barri del Congrés i dels Indians han sortit al carrer per manifestar el seu descontent amb el transport de Barcelona. El barri del Congrés Eucarístic i els Indians reivindiquen la seva línia d'autobús al 20. Té el seu començament i el seu final a la plaça del Congrés, travessa Barcelona i té el final a l'Avinguda de Roma. Ja en un moment van tallar el seu final posant-lo a l'Avinguda de Roma, quan en definitiva tenia que arribar. Arribava fent la Barceloneta, que ens resultava molt pràctic per poder sortir del barri i poder anar a qualsevol lloc de Barcelona que ens fos interessant o que tinguéssim que fer algun recado, alguna gestió o simplement passejar. És un autobús que és molt important pel barri i sobretot per la gent gran, perquè el Congrés i els Indians són barris que bàsicament estan habitats per gent gran, perquè passen pel consultori de Maragall, passen per l'Hospital de Sant Pau, enllacen amb els autobusos que van a la plaça Catalunya, enllacen amb l'autobús que van al Coll en 92, enllaça amb molts autobusos, perquè és una línia molt important, enllaça amb el 50, amb el 51. Pels dos barris és vital aquest autobús. L'Associació de Veïns Congrés Indians s'han trobat diverses vegades amb els representants de l'entitat corporativa metropolitana. La Corporació Metropolitana no vol cedir en res. Ha decidit que té que treure el 20 i té que treure el 20. Els veïns no volem això. Els veïns volem tindre el nostre autobús, perquè és el que ajuda a la gent a poder anar al metge, a poder anar a l'hospital, a poder-se desplaçar amb facilitat, sense tindre que caminar, sense tindre que sortir del barri i anar-se'n cap al Passeig Maragall a buscar un altre autobús, o caminar i anar-se fins a la Meridiana a buscar un altre autobús. Volem el 20. I així els veïns s'han trobat aquest vespre per reivindicar la línia 20, la línia d'autobús 20. I Transports Metropolitans de Barcelona, jo crec que es té que donar per enterat. No té que desoir els usuaris d'aquesta línia. Per ells segurament és una línia més que no té cap mena d'importància, que la poden cancel·lar i no els hi traurà la son. Però aquí al barri hi ha molta gent que, si no tenen aquest autobús, no tenen manera de sortir-ne. És molt més difícil, tindran que utilitzar taxis, però no tothom té l'economia per pagar un taxi cada dos o tres dies perquè tenen el metge, perquè té que anar a fer un anàlisi. El 20 és vital. I el 20 no es toca. La gran majoria de gent que viu al barri és gent gran. Necessitem un autobús de transport que ens porti al centre. I Transports de Barcelona ho té que saber-ho, té que ser conscient d'aquesta necessitat del barri. Què necessitem fer? Demanar una audiència amb l'alcaldessa? Si això és el que volen, ho farem. Estem encantats de parlar amb l'alcaldessa, però volem reivindicar que el 20 no ens toca. El 20 és vital pels barris. I el 20 no ens toca. No només aquests dos barris nostres estan mobilitzats. A l'Eixample també està mobilitzat pel 20, perquè també els hi suposa una millora i un bon desplaçament. Per què la Companyia Metropolitana de Transports Públics vol cancel·lar el 20? El 20, perdoni, no es toca. És així de fàcil. Senyor responsable dels Transports Metropolitans de Barcelona, és important que tingui clar que el ciutadà de peu els ajuda amb els seus impostos. Ja no pagant el seu bitllet o el seu tiquet, que això també ho fem, però bàsicament amb els seus impostos. I el recorregut del 20 és important pels nostres dos barris i per altres barris de Barcelona. El 20 és important? Recordo, el 20 no es toca, sisplau.